Hola, molt bona tarda. Ja sabeu que aquí a la Furgo toquem temes de molts i molts àmbits i avui em poso molt seriosa perquè venim a parlar d'un tema molt rellevant i que cal visibilitzar i parlar-ne cada dia. Parlem del càncer de mama i en parlem tot just avui perquè demà se celebra aquest Dia Mundial contra el Càncer de Mama. Per parlar-ne m'acompanya la doctora Meritxell Arenas, que és la cap del Servei d'Oncologia i Radioteràpia d'aquí, de l'Hospital Sant Joan de Reus, i també professora titular de la Universitat Rovira i Virgili. Bona tarda. Bona tarda i moltes gràcies per la invitació. El càncer de mama, que com qualsevol malaltia, com qualsevol càncer, fa molta por quan entenc que una dona rep el diagnòstic, però el primer que m'agradaria dir, que ho parlàvem ara la doctora i jo fora de càmeres, que és que té un índex de supervivència del 85% per començar en clau positiva aquesta entrevista. Sí, efectivament, l'impacte d'un diagnòstic de càncer probablement és un dels impactes més importants que sotmet una persona, no?, en la seva vida. Però, afortunadament, la supervivència del càncer de mama ha avançat moltíssim aquests últims anys i ara aproximadament la xifra ja es situa en un 85%, però queda aquest 15%, no?, que és el que doncs, també hem de lluitar també per aquest 15% de les pacients, no?, que malauradament doncs, no se n'en surten. Tant de bo algun dia podem dir que és el 100%, però anem una mica per parts perquè abans d'un diagnòstic hi ha la prevenció, que també entenc que pot ajudar amb la detecció precoç, que és molt important, no? Sí, entre les parts, diguéssim, per un cantó hi ha la prevenció, després hi ha el diagnòstic precoç, que es tracta de que quan un ja té el càncer, que se li diagnostiqui, quan abans millor. I després doncs, hi ha la fase de la malaltia amb tots els tractaments que disposem, no? La cirurgia, la radioteràpia, la quimioteràpia, totes les teràpies dirigides, la hormonoteràpia, la immunoteràpia, tenim tot un arsenal terapèutic important, no? I totes les proves d'imatge, no? Que també s'ha avançat moltíssim, no? I permet ara doncs, el diagnòstic tant a nivell de biòpsia molecular com d'imatge, que sigui doncs, molt més acurat, no? Però, efectivament, com dius tu, la prevenció és molt important, no? I és una miqueta el que també s'està intentant fer un gran esforç en recerca en prevenció, que es fa poc, no? És a dir, de quina manera tot el que és la dieta, l'exercici físic, sabem que hi ha carcinògens, no? Com és el tabac i d'altres coneguts, però després hi ha tota una sèrie de factors que no sabem ben bé perquè una persona acaba desenvolupant càncer i una altra no, no? I això és molt important poder-ho conèixer. És a dir, tenir un bon estil de vida seria la prevenció perfecta, no? Sí, però això no és suficient. Hi ha moltes altres coses que no sabem, no? És a dir, sabem que hi ha uns gens, unes mutacions genètiques que predisposen a càncer, però hi ha moltíssimes més coses, no? Si es produeixen una sèrie de mecanismes, metilació, i tot això és el que s'està intentant avançar, no? En poder saber de quina manera interacciona pues, amb que tot i que un porti un estil de vida sa, exercici físic, una dieta rica en fibra, tot i així acabi desenvolupant càncer, no? Això és en el que s'està intentant avançar. Més en tipus de càncer que malauradament és el més habitual entre les dones, però el que també ha fet que a la llarga se li hagin dedicat molts i molts esforços en la investigació i la recerca. Sí. D'entre, diguéssim, d'entre els càncers, no? Probablement el càncer de mama és un que s'ha donat molta visibilitat i realment els recursos en recerca doncs, siguin dels que més es destina, no? En recerca, sí, això et dona absolutament tota la raó. I aquesta investigació, fins a quin punt és rellevant? No? Perquè la gent no senti que de vegades ajuda causes, dona diners, aquests diners realment on van? Sí, jo penso que el paper que tenen les associacions oncològiques és importantíssim. Sabem que els diners públics en recerca no són suficients i tota l'aportació que es fa de manera altruista, això està permetent fer grans projectes i avançant moltíssim. I jo des d'aquí el missatge és que tothom estigui absolutament tranquil perquè
totes les associacions, o gairebé totes, no? Treballen en que tots els diners que es recullen, euro a euro, es destinin a projectes que permetin avançar en recerca, no? Vull dir que sí, que tothom doncs, pot estar tranquil, no? En que les coses es fan ben fetes, amb transparència, es potencien molt recerques, projectes molt bons, projectes que estan implicats equips multidisciplinars, perquè això també és molt important, equips de diferents especialitats, no només a la part assistencial, sinó també en recerca, no? Ara tenim disciplines com enginyeria biomèdica, bioestadístics, bioinformàtics, no? A part de biòlegs, bioquímics, i entre tots, no? Aquesta relació entre tots els preclínics i clínics és el que està permetent doncs, fer grans avenços en recerca. Una altra cosa que veig molt rellevant, evidentment la malaltia ens pot tocar a totes i et pot tocar en primera persona, però també et pot tocar de manera indirecta per part d'un familiar, per part d'una amiga. De quina manera podem nosaltres acompanyar aquestes pacients i donar suport emocional? Sí, efectivament, jo crec que la humanització de tot el procés oncològic és molt important. És molt important i sentir-se acompanyat des del moment del diagnòstic, tot el tractament, seguiment i doncs quan les coses no van bé fins als últims dies, no? Jo penso que això és molt important i cal fer doncs, tot un esforç. No? Des d'aquí a l'hospital fem aquest esforç perquè doncs, tots els pacients oncològics de la província de Tarragona sentin acompanyats, però sí, cal fer aquest esforç de manera continuada, no? Que tothom es senti acompanyat. Mm-hmm. I acabem, hem parlat una mica de la prevenció, el diagnòstic precoç, la recerca i ara de l'acompanyament. No sé si per acabar, quin consell o quin missatge li donaria a les dones respecte a aquesta malaltia, el càncer de mama? Bueno, el missatge jo penso que és un missatge positiu, d'esperança, no? Que gràcies a Déu estem avançant moltíssim amb tot el diagnòstic, tractament diagnòstic precoç, tractament, ara també s'està fent recerca en prevenció per saber, doncs, no intentar estratificar per risc, no? Saber quin grup de la població té més risc de càncer o menys risc, no? Per intentar doncs, incidir i fer un seguiment més individualitzat, més personalitzat, però que gràcies a Déu estem a xifres del 85%, però seguirem pujant, no? I que seguim lluitant per aquest 15% que les coses no van bé. El missatge és d'esperança, tranquil·litat i que ens en sortirem. Des d'aquí també, bueno, cap al Servei d'Oncologia que feu una feina ingent per ajudar la gent de manera humana, així que des d'aquí també un agraïment perquè sense les metgesses, sense els metges, els pacients oncològics és que no es curarien mai, no? O sigui, sou importantíssims per tot això i també pues, en acompanyar, no? El paper de les metgesses, que també és superrellevant. Avui que hem parlat amb la doctora Meritxell Arenas, que és la cap del Servei d'Oncologia i Radioteràpia de l'Hospital Sant Joan de Reus, també, que ella se n'abandera molt, professora titular de la Universitat Rovira i Virgili, per formar nous metges i noves metgesses que continuaran treballant per arribar a aquest 100% que seria l'ideal de supervivents del càncer de mama. Per avui ho deixem aquí i ens veurem la setmana que ve. Adeu. Adeu.